Per tant, i evidentment jo ho recordo perfectament, perquè així com ara l'home abatre és en Mas, i els que hi ha al costat de Mas, però en Mas, aleshores l'home abatre era jo i els que hi havia al costat meu. Per tant, és una història que ja conec, i sé que fa patir molt, però la vam superar. Dos anys i mig de patir, d'acord? De filtracions, d'utilització de tot l'aparell de l'Estat, la televisió, que era de l'Estat totalment. Algunes forces polítiques hi van empènyer molt en aquest sentit, algunes, no totes, algunes. No entrarem ara en detalls. Ara, dues lliçons. Pels que ara en aquests moments disfruten i treuen pit perquè ja fan declaracions que s'assemblen a declaracions que alguns feien. L'any a l'any 82 i a l'any 84 i a l'any 85, si assemblen. I van ara sí que siguin prudents, perquè realment després d'allò ningú que es va comprometre en aquella jugada que jo vaig qualificar des del balcó de la Generalitat d'una jugada indigna, després d'allò cap d'aquests va guanyar mai les eleccions del Parlament de Catalunya.